Benvinguts al podcast de Ciència en Català. Benvinguts a Bata i Bota. Amb tots vosaltres, la Laia i la Paula. Bueno, Laia, com estem aquesta setmana? T'he de fer una pregunta molt important. A veure... Has dormit bé? Sí? Segur? Sí? Vale, molt bé. Crec. Me n'alegro que hagis dormit bé. Perquè el tema que et porto avui va una miqueta relacionat... Bueno, una miqueta no, va totalment relacionat amb això de dormir, vale? Però bueno, comencem una miqueta i t'explico d'on he tret la inspiració, vale? Resulta que, bueno, buscant inspiració per gravar avui. Doncs ahir vaig veure una pel·lícula que es diu The Science of Sleep, vale? I, a veure, és una comèdia romàntica, vale? O sigui, no té res a veure amb The Science of Sleep, sincerament. Però, bueno, va d'un noi que té així com una imaginació molt potent i a vegades és com que no percep la realitat d'una forma pragmàtica. O sigui, és com que la seva imaginació i la realitat es confonen, saps? Vale. Però bueno, va a França, coneix una noia i tenen així com una relació romàntica i tal, i la noia intenta com entendre la seva ment. Però bueno, és una pel·li molt recomanable, de veritat. Està molt xula. I és del mateix director d'aquesta pel·li que es diu The Eternal Sunshine of the Spotless Mind, si no m'equivoco. Sí, crec que em sona d'una noia amb el cabell blau i surt el Jim Carrey, sí. Vale. Però bueno, doncs vaig veure aquesta pel·li i vaig dir, ojo, potser podria fer un episodi aquí de quina és la biologia de dormir, per què necessitem dormir i per què somiem. Molt interessant. Sí. Però bueno, primer et faré de nou una altra pregunta. Vale? Tu sabries definir d'alguna manera el son? És a dir, el procés de dormir? La son? O sigui, la son com a concepte? Sí, la son com a concepte. No, jo et diria que és algun mecanisme que tenim perquè el cervell es desactivi, que necessiti algun tipus de desactivació, de descans, però fins aquí aniria una mica la meva definició. Bueno, més o menys ho has fet bastant bé, doncs sí, diguem-ne que la son la podríem definir com un estat reversible de desconnexió del món exterior, sovint associat a la immobilitat. Però saps, Laia, què és lo realment curiós? Doncs resulta que totes les espècies animals, inclús els humans, necessitem dormir o reposar d'alguna manera. És com si la natura hagués dissenyat un botó de reinici que hem d'activar cada dia. Que el necessites. És supernecessari. I per què el necessitem? Doncs simplement perquè no només ens ajuda a recuperar energia, sinó que també és clau per processos fisiològics com la regulació hormonal, la immunitat i fins i tot el desenvolupament cerebral. Molt bé, però suposo que ho has buscat una mica o t'has interessat una mica per saber què passa quan no dorms prou, perquè actualment crec que hi ha molta gent que es queixa sobre el dormir, de que no dorm suficient... Que tenen insomni... Què passa aquí? Doncs sí, Laia, si no dormim prou és un completo desastre. O sigui, tot malament. Resulta que la privació del son pot augmentar la pressió arterial, incrementar el risc de diabetis i obesitat i fins i tot reduir la producció d'hormones essencials com la del creixement. Però resulta que el més immediat són els efectes cognitius i emocionals. És a dir, que podem arribar a tenir dificultats per concentrar-nos, irritabilitat i una percepció emocional completament distorsionada. I alerta, perquè no dormir prou pot tenir conseqüències mortals. Podem morir de no dormir. Efectivament. Uau! Sí. O sigui que 8 horetes recomanables, si us plau. I sabries dir-me, per exemple, com funciona aquest cicle de la son? Sí, i tant. Doncs resulta que això, no, el dormir i el cicle de la son doncs, està regulat per dos processos claus que són el ritme circadià i l'homeostasis del son vigília. Llavors,
què és tot això del ritme circadià i l'homeostasis, aquestes paraules tan rares que t'estic dient? En poques paraules, el ritme circadià és com el nostre rellotge biològic intern. Està regulat per la llum i la foscor i el seu centre de control és una zona del cervell anomenada nucli supraquiasmàtic. Vale, és una part concreta del cervell. És a dir, no tot el cervell regula la son, sinó que hi ha una part en concret. Sí, exacte. I és aquesta part la que diu el cos quan s'ha d'activar i quan s'ha de relaxar. Però, alerta una altra vegada, alteracions en aquest ritme, com per exemple el jet lag, el treball nocturn o passar massa temps en pantalles abans de dormir, cosa que fem bastant. Sovint. Sí. Poden provocar problemes de son i afectar greument la nostra salut. I aquí t'haig d'incorporar algun tema interessant. Vale. Comencem, si vols, per exemple, amb el tema del jet lag, de que, bueno, persones que us aneu de viatge, que us aneu a algun lloc que sigui bastant lluny i així, que sapigueu que hi ha aplicacions pel mòbil que poden fer aquesta programació de la son. És a dir, abans de viatjar, vosaltres li dieu quin dia heu de viatjar, li dieu des d'on sortiu, i ell us diu a quina hora us hauríeu d'anar a dormir per tal de que el jet lag no sigui tan notable. És a dir, que progressivament arribis a tenir establerta internament l'hora del lloc on vas. Ostres, que heavy això. Doncs sí. És que avui en dia fan aplicacions per tot. Però és molt guai. O sigui... Està molt interessant, vull dir, està molt bé per la gent que hagi de fer viatges, jo que sé, Barcelona, Xina, Xina, Barcelona. Exacte. O Estats Units o el que sigui. Totalment. Doncs que ho tinguin. I l'altre és de que, ja que fa uns programes anteriors vas parlar de les plantes, els sentiments que tenien les plantes, que sapigueu que aquests ritmes circadians també funcionen dintre les plantes. És a dir, que no només està establert dintre dels éssers humans, sinó que aquest cicle biològic de dormir, despert, sí, també la tenen les plantes. Exacte. Allà on estan. Doncs sí. Però bueno, deixant a banda el cicle circadià o el ritme circadià, després tenim l'homeostasis, que és l'altre procés que també regula la son. I això és com un comptador intern que ens diu quantes hores hem estat desperts i quantes son hem acumulat. És a dir, que com més temps passem desperts, més intens serà el son que necessitem. I és un sistema molt intel·ligent que s'assegura que dormim prou profundament per recuperar-nos. Però entenc que no sempre dormim de la mateixa manera, és a dir, que passem per diferents fases de la son, no? Exactament, Laia, molt bé. Doncs sí, resulta que la son té 5 etapes. La primera és la vigília, que és quan estem a punt de quedar-nos adormits, i després té una sèrie de fases, que són la N1, N2 i N3, que formen el son profund. I aquí és on el cos fa gran part de les seves funcions reparadores. I finalment tenim la fase REM, que ve de Rapid Eye Movement, i és aquella que està associada als somnis. És a dir, que només somiem quan entrem dintre de la fase REM. Exacte. Sí. I el més curiós és que passem per aquestes etapes en cicles de 90 a 110 minuts i repetim el procés entre 4 i 5 vegades per nit. Llavors, a mesura que avança la nit, els períodes de la fase REM es fan més llargs i és aquí on somiem més intensament. Molt interessant. Sí. Però jo crec que encara no m'has explicat per què necessitem dormir com a tal. Vale, ara t'explico, Laia. Tiempo. M'he preparat bé, les preguntes. Sí, preparadíssima. Doncs efectivament, Laia, aquí és on la cosa es posa fascinant i és que resulta que mentre dormim, el cos i el cervell entren en mode de reparació i manteniment d'una gran varietat de funcions biològiques. Per exemple, mentre dormim, específicament en les etapes de son profund, el cos repara teixits danyats, reconstrueix músculs i enforteix el sistema immunològic. I això no és tot. I és que en les etapes de son profund es produeix col·làgen, que ajuda a la regeneració de la pell i prevé l'envelliment prematur. Així que ja ho saps, si vols mantenir-te radiant, les teves 8 horetes són essencials. Esta rima... Quin rodolí més ben portat, tu. Aquí, ella, poesia. Però bueno, a més, durant el son, el sistema limfàtic del cervell es posa a treballar. És com si passés l'escombra per eliminar toxines i residus, inclosa la beta-amiloide, que és una proteïna associada a malalties neurodegeneratives com l'Alzheimer. Com l'Alzheimer. Efectivament, com l'Alzheimer. Uau, que guai.
Vale, ara m'has parlat sobre el somni, sobre la son, però no m'has parlat pas sobre el somni. I ara, ja que m'has parlat sobre una cosa, necessito que em parlis sobre l'altra. Vale, sí. Ara entrem en matèria dels somnis, perquè això és molt interessant, la veritat, i podria fer molt extens, però no em dona la vida, vale? Però bueno, t'explicaré 4 cosetes dels somnis i com s'han investigat i què es poden fer amb els somnis. Perquè aquí hi ha tela. Ara t'explico. Hi ha xitxa. Sí. Vale. Doncs resulta que els somnis, sobretot durant la fase REM, són essencials per consolidar la memòria i processar emocions. És com si el cervell fes un resum del dia, decidint què recordar i què deixar de banda. D'acord? Per exemple, hi ha un estudi que es diu Evidence of an Active Role of Dreaming in Emotional Memory Processing Shows that We Dream to Forget. Vale. Que no traduirem. Ho sento molt, no traduirem això perquè és molt llarg. Bueno, puc resumir una miqueta. És com, diu, evidències del rol actiu de somiar i com això pot regular... Com interactua amb la memòria. Exacte, com interactua amb la memòria. Doncs bé, els investigadors van agafar una sèrie de participants i aquests van completar una tasca d'imatges emocionals abans i després d'una nit completa de son. I van registrar la presència i el contingut dels seus somnis en despertar-se al matí. Llavors, els resultats van concloure que com més positiu sigui l'informe del somni, és a dir, com més positiu era el somni, més positiva seria la reactivitat emocional del dia següent en comparació amb la nit anterior. Llavors, com podem veure, aquestes troballes impliquen un paper clau i actiu per somiar en el processament de la memòria emocional durant la nit. És a dir, que si tu tens un somni que és positiu, tu t'aixecaràs de millor bon humor. Exacte. I ara et faré una pregunta. Vale, va. Alguna vegada has tingut un somni vívid? Què? Un somni què? Vale. Sí, t'explico. És que són somnis molt específics. Doncs resulta que els somnis vívids són un estat de consciència. Una persona és conscient, que està somiant, i pot reconèixer els seus pensaments i emocions mentre ho fa. Vale? O sigui que, bàsicament, saps que estàs somiant i pots controlar el que fas mentre somies. Doncs no ho sé. És que ara mateix no sabria dir-te si m'ha passat mai així. No ho sé. Vale. Bueno, són bastant comuns, A mi m'ha passat bastantes vegades. És molt heavy quan passa. Jo sí que és veritat que alguna vegada estic somiant i és com, això no m'agrada i ho canvio, però no... Doncs això és un somni vívid. Val. Sí, o sigui, és com, estàs somiant alguna cosa i de cop i volta ets conscient de que estàs en un somni i dius, ai, no, això no ho vull fer. I llavors fas una altra cosa. Doncs sí, això m'agrada molt a mi quan ho faig, però realment em sento com si fos Déu controlant, saps? Exacte, sí, és molt divertit. Tal qual, ets com si fossis allà el Déu, en plan, estic controlando mi mente. És com jugar als Sims. Sí, estàs en una simulació, doncs igual. Però bueno, saps el que és el més interessant de tot això? Que actualment s'està fent molta investigació en els somnis vívids. I fins i tot s'estan desenvolupant tècniques que fan que puguis encendre electrodomèstics a la vida real i fins i tot controlar un cotxe virtual a la pantalla d'un ordinador tenint un somni vívid. A veure, aquí m'estàs vacilant, això no pot ser. T'ho juro, o sigui, és real. Sí? És molt heavy. Uau. Ara t'explico com funciona tot això, perquè és que és l'hòstia. Vale. Doncs resulta que un grup d'investigadors liderats per la Karen Concoli ha descobert que es poden fer preguntes a persones que estan somiant i fins i tot càlculs matemàtics. Llavors, els somiadors responen amb moviments oculars o petits gestos facials com si diguessin sí, no o fins i tot números. En sèrio? Sí. Uau! Tal qual. Ai, després hem de buscar vídeos sobre això, necessito veure-ho. Llavors, seguint aquesta tècnica, doncs els mateixos investigadors van convertir els impulsos elèctrics de la mà i els músculs facials d'un somiador en ordres reals, a un altaveu intel·ligent que permetia encendre una bombeta, una tetera i una ràdio en el món real des de dins del seu somni. Com te quedes? Doncs estic flipant. Realment no sabia que es podia fer tot això, no sé. Doncs sí. I, bueno, passant a l'exemple que t'he explicat abans del cotxe virtual, doncs resulta que en un altre estudi, també pel mateix grup d'investigadors, van activar els bíceps de l'avantbraç i de la cuixa dels somiadors i els van connectar a un cotxe virtual, a una pantalla, vale?
I, bueno, llavors els somiadors primer van entendre com conduir aquest cotxe amb contraccions musculars mentre estaven desperts, i llavors, una vegada que ja estaven a la fase REM, doncs van utilitzar una sèrie de flaixos lleugers per indicar als somiadors que havien de fer girs per evitar obstacles. I llavors podien respondre i podien allà conduir el cotxe mentre somiaven amb les contraccions musculars. És que és molt heavy. És molt heavy. És que és la hòstia. Sí. Mare meva, tot això em sembla increïble. Qui sap, potser en el futur podrem tenir una reunió de treball des d'un somni. Sí, o sigui, no seria el primer cop que algú somia amb la feina, de veritat, eh? O en un examen. Quantes vegades has somiat que estàs fent un examen? Ai, Uf, moltes. Masses. Quin patiment. Sí. Però bueno. I fins aquí l'episodi d'avui. Espero que dormiu bé, que somieu millor i recordeu que el son és el vostre millor aliat per viure plenament. Que maco t'ha quedat això, eh? Que sí? Però també heu de tenir una cosa en compte, de que si voleu continuar somiant, podeu escoltar-nos a les diferents plataformes que tenim. Spotify, ens podeu demanar a l'Alexa, ens podeu seguir a l'Instagram. Que fem cosetes molt guais. I res més, ens queda dir una cosa, no, Paula? Stay curious. Adéu.